Bé, bon dia a tothom, perdoneu el retard. Vinc precisament de SADE, que hem estat allà fent una classe amb gent d'un màster de governança pública, precisament, i els hem explicat algunes coses que tenen a veure també amb les que fem aquí, no? I en concret, la secretària d'Administració i Funció Pública els he explicat una cosa que és ben curiosa d'una discussió que va haver-hi ahir en la comissió, que sabeu que existeix una comissió d'ètica pública, no? Que presideix, que es fa a l'escola, no? I es reuneix a l'escola. I ahir discutien sobre, no? Quin és un dels valors, o quin hauria de ser un dels valors que hauria de tenir un servidor públic, no? I la Begoña Román, que és membre d'aquesta, no? D'aquesta comissió, a la proposta que es va fer de dir que un servidor públic tingués vocació de servei com a valor, no? La Begoña va dir que, com ja ens va explicar l'altre dia aquí, que això de la vocació de servei se li suposa ja en l'individu que és, no? Que opta tal cosa, no? I per tant que caldria canviar això per compromís de servei, que no és exactament el mateix. Compromís i valor de servei no és exactament la mateixa cosa. Però és el compromís... Sí, perquè el problema que nosaltres tenim jo crec que és de vocació, no? Com els capellans, això. Hi ha una crisi de vocació des de fa molts anys, per entendre'ns, no? I què passa, i que a més en el cas dels funcionaris, no? I tot això, el que ha dut és un desprestigi als funcionaris, això és una evidència, no? És a dir, ha dut aquesta idea evident que el funcionari és un, no? Un apalancat, no sé què, no? Que només mira per ell, que no té un sentit de l'organització, no? Que no té un sentit corporatiu. No? Jo no dic que la gent acabi fent aquella paròdia d'altres èpoques, no? En el qual un treballador parlava de la fàbrica com si ell fos propietari de la fàbrica. No, no fa falta caure en aquesta... caricatura, per entendre'ns, no? Del que és, però sí que ha d'haver-hi algun cert, no? Compromís, és evident, del que treballa en el lloc de treball que treballa, i més en el cas dels, no? D'una administració pública amb gent que quan hi entra, en general, no? Doncs, no? Doncs es troba amb aquesta, no? En la circumstància que pot durar-hi molts anys. Bé, això perquè em ve el fil del que encara no he desconnectat d'on estava allà i, no? I he aterrat aquí i necessito una mica de descompressió abans d'entrar a la segona jornada d'aquestes, no? Que fem avui aquí per nosaltres mateixos, que és la coherència entre el pensament polític i el servei públic. No? El taxista que em portava d'allà dalt fins aquí m'ha fotut una xapa espectacular, contra el PSOE, el PP, no? Els polítics, no? Els xupòpteros, clar, jo cada vegada estava més acollonit en el seient, no? Perquè la gent és molt imprudent, perquè tu no saps de què treballes, diguéssim, no? I et va cardant la xapa, no? I clar, jo el podia haver deixat mort dient soc director general de la Generalitat i s'hauria quedat agarrativat, diguéssim, no? I hauria començat a fer tota una cosa, totes unes excuses al revés, no? Però la qüestió és que el taxista té raó. Perquè els polítics han donat suficients mostres i han comès suficientment errors com perquè la ciutadania, més enllà de tenir manca de cultura política, sospiti de la política. Per tant, és a dir, és veritat que el taxista és un imprudent,
però és veritat que els que ocupen càrrecs no, polítics tampoc ens veiem amb gaires alegries de posar-nos allà a defensar segons què, no? Perquè sabem que els forats han estat espectaculars, no? Aleshores, no es tracta de ser un purista, i crec jo, i pensar que ha d'haver-hi una coherència total, per dir-ho així, no? Entre allò que es pensa com a ideal i allò que, que pot ser pràctic, perquè això realment és impràctic, no? Però sí que ha d'haver-hi una certa concordança com a mínim, no? És com, no sé, és com saber combinar els colors, diguéssim, no? I saber-te posar uns mitjons normals i no posar-te els blancs quan vas, no? No? L'ètica i l'estètica en aquest cas és una mica necessària. Bé, en tot cas, avui tenim l'honor de tenir aquí el Raül Digon, que és doctor en Dret i Ciència Política de la Universitat de Barcelona i professor associat del Departament de Dret Constitucional, Ciència Política i Administració i la Filosofia del Dret, que és aquest nou departament macro, sí, suposo, exactament. Que han creat a les universitats, que agreguen de tot, sí. I que no s'assemblen. Jo estic ara en el de, o estava en el d'arqueologia i història, ja m'explicareu, contemporània, ja m'explicareu la distància que hi ha entre arqueologia i història contemporània. En tot cas, li agraeixo molt que hagi estat aquí, no? Perquè a més ell és coordinació d'atenció a les persones, represaliades a la Subdirecció General de Memòria, Pau i Drets Humans de la Generalitat de Catalunya. Per tant, també coneix el sistema prou, sí, per saber com funciona. La dinàmica que seguirem serà la mateixa que l'altre dia, una explicació d'ell, després un petit taller i després una posada en comú. Per tant, doctor Raül Digon, quan vulguis. Què tal? Bon dia. Bé, ho he estat coordinador d'atenció a les persones represaliades. Ara segueixo col·laborant amb aquestes matèries de desapareguts i fosses comunes, però efectivament, com deia l'Agustí, doncs, tinc un coneixement sobre el tema. Em dedico a altres tasques més sobre el Parlament. Primerament vull agrair que m'hàgiu convidat, ho dic francament, perquè no he tingut gaire dies per preparar-m'ho, però em sento molt content de que la Mònica m'hagi trucat i estic, d'alguna manera, perquè en llegir el pla pilot crec que la idea no pot ser més encertada. Intentar, diguem-ne, obrir la reflexió sobre la nostra condició de treballadors públics i els valors que implica aquesta nostra condició. Aleshores, donar les gràcies a la Mònica, agrair també a la Marta Marín tota la seva dedicació per traduir alguns dels textos que us hem proporcionat i després, en relació amb el que deia l'Agustí, clar, ell no em coneix, però jo a tu sí, i sempre he tingut una referència de quan anys enrere, diria fa més de 8 anys, en presentar-se al Museu d'Història un llibre d'actes d'un congrés, del primer o el segon congrés de joves historiadors, davant d'aquells que ens volíem dedicar a la professió també de professor. Ell va recomanar tranquils, el camí és dur, és llarg, jo vaig aconseguir ser professor amb 35 anys, va dir ells que el problema és aquesta, la mateixa edat, 8 anys enrere, quan jo ho vaig aconseguir. I formo part d'aquest departament macro de Dret Constitucional, Ciència Política i de l'Administració i Filosofia del Dret, on hi ha companys i persones molt preparades, com ara en Jesús Palomares, que també és avui aquí, no? Bé, dit això, i per entrar en matèria, us plantejo una mica com he enfocat el guió del que volia comentar-vos. D'una banda, una petita reflexió sobre la nostra condició com a funcionaris o com a treballadors públics en general i també la seva dimensió ètica i, en particular, una font de conflictes recurrents que és la connexió entre el responsable polític i el treballador públic. A través d'algun exemple, potser en el meu cas, més principal de les polítiques públiques de memòria, no? Per tant, jo he pensat el treball de grup que tindrem després sobre la base d'aquests dos elements. El primer, que tothom pugui d'alguna manera sintetitzar en la seva trajectòria
quins han estat els principals episodis o com entén ell la problemàtica del relleu del responsable polític i la nostra tasca com a treballadors públics, d'una banda, que podríem exemplificar-ho cadascú amb la seva carrera professional, i d'una altra, si tenim temps, també m'agradaria que, com a matèria, i doncs, aventi l'Agustí, doncs, pot ser molt oportú, ens centréssim també en les polítiques públiques de memòria, que és un tema que no pot ser més actual. No? Bé, dit això, intentaré obrir la meva reflexió a partir del que són consideracions de filosofia política, perquè és, diguem-ne, la tasca a la qual jo em dedico com a docent. No? Bé, com tots sabem, i per trencar una mica el gel, la filosofia política moderna s'estructura sobre la base d'unes preguntes clau. D'unes preguntes clau que són, per exemple, per què ha d'existir l'Estat? Preguntes com aquesta, o bé, per què cal obeir les lleis? O bé, quan estem justificats per desobeir-les? Quan estem justificats per desobeir-les, no? És a dir, aquestes preguntes doncs, tenen efectivament uns personatges, uns pensadors que les aborden. Es tracta, com tots sabem, i em limito a fer memòria, noms com ara Hobbes, Thomas Hobbes, John Locke, Rousseau, Jean-Jacques Rousseau, del qual us n'hem passat un text, i naturalment, com a filòsof entre filòsofs, Kant, Immanuel Kant. Totes aquestes figures, més enllà de la seva àmplia producció diversificada, comparteixen una metàfora per explicar l'origen de l'Estat. Aquesta metàfora és el contracte social i l'estat de naturalesa. L'estat de naturalesa i el contracte social. No? Consideren que l'Estat, el poder polític, el podem pensar com a producte d'un pacte, com a resultat d'un acord, d'un contracte que fixa unes regles del joc. Unes regles del joc. És a dir, es tracta de fer l'experiment mental de pensar com viuríem les persones si no hi hagués una autoritat política amb capacitat de coerció. I a partir d'aquí, sobre una cadena de raonaments abstractes, justifica per què es crea l'Estat i quines característiques ha de tenir. Tanmateix, aquestes teories polítiques de cada un, per exemple, dels quatre noms que he dit, parteixen de diferències de fons. I una diferència de fons, ja que parlem d'un curs sobre humanitats i ciències socials, és que cada un d'aquests filòsofs té una visió diferent de què és l'ésser humà, de com és la persona. En funció de la visió que cadascú d'ells té sobre com és l'ésser humà, les característiques de l'Estat per cada un d'ells també varien. Per exemple, d'acord amb Hobbes, fem memòria, la condició humana és d'alguna manera agressiva, potencialment violenta, ens fa estar en tensió, competir per uns recursos, tots sabeu la màxima clàssica, l'home és un llop per l'home. Hobbes té una visió de l'home determinada, que no podem ara detallar, però que el fa justificar un tipus d'estat omnipotent, amb una força del Leviatán, molt coercitiva, per garantir la seguretat. En canvi, John Locke justifica l'estat de naturalesa i el contracte social amb altres paràmetres. Diu que allò principal de les persones és que som iguals, que tenim uns drets i que entre ells, per natura, hi destaca la propietat. En el cas de Locke, doncs, la justificació ètica, política, filosòfica de l'Estat rau a protegir amb més eficàcia la propietat, garantint drets individuals i establint un mecanisme de divisió de poders i no d'estat concentrat, estil Leviatán. Estic fent aquestes pinzellades breus per situar la resta de l'argumentació. En el cas de Rousseau, la idea de l'home també és diferent. És una idea, en podríem dir, més optimista. Una idea que entén l'home com a objecte de perfeccionament. Recordem aquell tòpic, l'home és bo per naturalesa, són les institucions qui el fan malbé. Doncs bé, la visió que té Rousseau sobre l'Estat en un sentit integral varia, doncs.
L'heu pogut recordar amb el text que us hem proporcionat. És un estat centrat en la idea de bé comú. És un estat centrat en la implicació de tots els ciutadans en les coses comunes. La idea russoniana, doncs, se centra en la idea de que obeir les lleis de les que ens dotem és ser lliure. És ser lliure, no? I en darrer lloc d'aquesta breu repassada d'aquests flaixos, m'he referit a Kant, Immanuel Kant. Ell té, des del meu punt de vista, la visió més rica, més sofisticada sobre la condició humana. De fet, a la crítica de raó pura es diu que la pregunta radical que està formulant Kant és què és l'home, què puc saber. Ho descriu amb la idea de sociabilitat insociable. Sociabilitat insociable. Ens diu que, d'alguna manera, els homes som, parlo amb aquest llenguatge masculí perquè són autors així d'antics, no? Però ens diu que la persona no té el simplisme que es desprèn, si voleu, de Hobbes, d'aquesta via tan agressiva, però tampoc el de Rousseau, que les persones ens relacionem entre nosaltres per una tensió entre tendències contraposades. Una d'elles és sociable i una altra és la voluntat d'aïllar-nos i que ningú no ens emprenyi. La idea kantiana en aquest sentit és més rica, que diu que necessitem els altres per guanyar reconeixement, però que voldríem que tot es fes com nosaltres volem. Una idea antropològicament realment més rica, més profunda, i que el fa fonamentar una altra visió de l'Estat. Una visió de l'Estat també de divisió de poders, però on sobretot hi hagi un pes central del dret, de les normes, del dret, en diríem, intern, nacional i també internacional. Clar, sobre aquest marc conceptual, com sabem, l'evolució de l'Estat modern, de la democràcia liberal, ha anat consolidant una diferència marcada entre Estat i societat civil. Parlo de societat civil no en un sentit gramscià ni hegelià, sinó el que entenem avui periodísticament per societat civil, no? Una divisòria clara entre el que és, en diríem, les institucions de l'Estat i els ciutadans, la resta de ciutadans, no? I ha consolidat un esquema institucional, l'evolució política del nostre context europeu, de democràcia liberal. Per aquesta raó, vam considerar oportú proporcionar-vos un text de Rovira i Virgili que és breu i es titula Demo Liberalisme. Crec que vull fer un esment aclaridor en aquest sentit. En el nostre llenguatge quotidià hem identificat democràcia i liberalisme i hi ha qui els confon. Però, ja que estem en aquest curs sobre ciència social, ciència política, al capdavall, i humanitats, recordar, d'acord amb el mateix Rovira i Virgili, que democràcia i liberalisme no són el mateix. No són el mateix per diverses raons. Liberalisme, i si no, l'Agustí ja em corregirà, no? Però liberalisme implica una reacció articulada, ideològica, política, davant l'absolutisme, però es pot ser perfectament liberal sense ser partidari del sufragi universal. Per exemple, si no un sufragi més censitari, és reduït. Democràcia, igualment, pot no implicar, en sentit extrem i pur, el respecte a les llibertats individuals. Democràcia, imaginem doncs, que en aquest espai, per exemple, fóssim en una illa i tothom decidís que hem de sacrificar algú, per exemple, allò, i jo no pogués dir res, seria la pura aplicació matemàtica de la regla de la majoria. Aleshores, democràcia com a tipus ideals purs i liberalisme poden existir d'alguna manera separadament. L'evolució històrica ha creat aquesta aleació dels dos conceptes, crec que el text de Rovira i Virgili ho explica amb claredat, i quan parlem de democràcia parlem ara de democràcia liberal, és a dir, regla de la majoria, però divisió de poders, govern representatiu, pluralisme i alternança, i sobretot respecte a les minories. Respecte a les minories, no? Bé, fos com fos, des d'aquesta arrel teòrica del pensament polític sense oblidar altres noms, evidentment, John Stuart Mill i Tocqueville i altres autors que interessa en la seva reflexió sobre la democràcia liberal,
advertir del risc de tirania de les majories, com sabem, Madison, els federalistes. El que és clar és que políticament s'ha anat consolidant un esquema de democràcia liberal que remarca una divisòria entre l'estrat polític, entre el món del polític professional i un estat social. I un estrat, perdó, social, la ciutadania, no? Democràcia liberal tendeix principalment a especialitzar la tasca política en unes persones determinades, a professionalitzar-la. L'estrat social queda d'alguna manera més limitat de la participació política. Quin és el problema? Vist així, el problema és establir una societat en la qual una minoria s'encarrega de gestionar els assumptes de tots i després hi resta un grup de ciutadans més passius. Aquest és un risc d'especialitzar excessivament la política. El problema, doncs, és que si entenem la política així, per això vam proposar el text de Rousseau, no oblidem les recomanacions. Quines són les recomanacions d'aquest personatge, al capdavall tan dissident entre el si dels membres de, no, del moviment enciclopedista, com sabeu, un Rousseau? Rousseau ens està dient que els estats que funcionen són aquells on els ciutadans s'impliquen. Un estat ben constituït és un estat format de persones lliures, de ciutadans que s'impliquen en els assumptes públics. Ell ho diu clar. Si la gent comença a firmar les coses del comú, les coses públiques, a mi tant se me'n dona, què m'importa? Ell ho diu literalment, en aquest cas un estat està perdut. Està perdut. I en aquest mateix sentit, el text que la Marta ha tingut la generositat de traduir, que és un fragment del contracte social de Rousseau, ens fa pensar en la condició del diputat. És a dir, com entenem aquells càrrecs electes que, fruit de la nostra participació electoral, tenen responsabilitat política. Com ho entenem? Com una persona, d'acord amb el model clàssic anglès, que rep una discrecionalitat important i a partir d'aquí no ha de sotmetre's a la seva circumscripció excessivament fins que hi hagi novament eleccions, com un diputat, com un representant en sentit fort, o bé com apunta Rousseau, com un delegat, com algú que ha de retre comptes, com algú que té una autonomia d'acció limitada. És aquest el punt, no? És aquest el punt. Quin model de democràcia tenim? Quin és el model que podríem tenir? Un model d'especialistes o un model que involucri a tothom? És aquesta la qüestió que es desprèn de la reflexió roussoniana, no? Dit això, remarcar, però, que les societats contemporànies, com tots sabem, són realment molt complexes i que per part de molts científics polítics de referència i sociòlegs al mateix temps, com per exemple Robert Putnam, les societats contemporànies s'estructuren d'acord amb una piràmide d'estratificació. És a dir, el que acabo d'explicar intenta subratllar que efectivament hi ha una divisòria important entre governants i governats. Però, com sabem, la implicació de cadascú davant dels afers de la seva comunitat, també aquí hi ha una qüestió de graus. Hi ha persones que són la passivitat més pura i persones que són persones molt implicades en qüestions socials. Diversos científics de la política, això segurament en Jesús podria explicar-ho millor que jo, estableixen una piràmide d'estratificació política, d'acord amb la qual podríem dividir la societat actual en 5 o 6 segments, en funció de com influencia cadascú, quina intensitat té sobre el procés polític, sobre les polítiques públiques, sobre les decisions. En un primer nivell hi trobaríem els responsables més directes de les decisions, és a dir, governants, càrrecs oficials, càrrecs electes. Això ningú no posa en dubte que és la cimera de la piràmide política en la nostra societat. En un segon lloc, però, hi ha tot un altre segment de persones que podem considerar influents, de forma més o més oberta, més o menys opaca. Persones influents sobre el procés polític, com sabem, són lobbies i grups de pressió, periodistes, però també els funcionaris.
En tercer lloc, podríem parlar, en aquesta piràmide d'estratificació política, dels activistes, d'aquelles persones que participen de moviments socials o militen activament en partits polítics, en xarxes, plataformes, i que no es limiten a dipositar un vot a l'urna cada 4 anys. Igualment tenim en quart lloc el públic atent, que seria aquelles persones que potser no tenen tanta vocació de participació política, però van seguint molt diaris, blogs, la xarxa, volen formar-se una opinió política, encara que després ells no militin en lloc. Després, en cinquè lloc, tenim simplement els votants. Els votants són aquells que, d'acord amb el criteri més estricte de la democràcia representativa, dipositen el seu vot. Recordeu el text de Rousseau? Ell diu, els anglesos es creuen lliures, però no ho són. Ho són un cop cada 4 anys. Després de votar, tornen a ser esclaus. No? Bé, una visió restrictiva, caricaturitzada de la figura del votant seria aquesta, aquell que com a màxim vota i després ja s'ho faran. No? I en sisè i darrer lloc seria tot el segment, en aquesta piràmide, d'aquells que no participen de cap manera. No participen de cap manera bé perquè no se'ls ho permet, com ara immigrants, etc., persones que contribueixen a les càrregues de la societat però després no tenen drets polítics, o bé no participen perquè passen, com ara els abstencionistes. No? Bé, la pregunta, la reflexió que jo volia plantejar-vos per avui és, senzillament, dins d'aquest esquema d'estratificació política, plantejat així grosso modo i que pot tenir diverses formulacions, dins d'aquest esquema d'estratificació sobre el procés polític, quin paper hi ocupa el treballador públic? No el funcionari, sinó persones com nosaltres, és a dir, funcionaris de carrera, interins, laborals, quin paper ocupem en el procés d'adopció de decisions polítiques? Quin paper hi ocupem en tant que professionals? No naturalment cadascú a la nostra vida privada, si estem integrats en assemblees o en moviments socials. Suggereixo, per tant, una reflexió sobre la condició del treballador públic. Pel que fa al seu estatus jurídic, a la seva dimensió pública, a la seva dimensió ètica, és a dir, tot allò que una persona que treballa des d'anys o des de fa poc temps a l'administració, quina responsabilitat real recau en ell. I també plantejar-ho a redós de la idea d'autorealització i de vocació que l'Agustí plantejava. No? És a dir, de quina manera el treballador públic concep la seva tasca, es concep a ell mateix i què espera la societat i què esperen les lleis vigents sobre ell. Doncs bé, d'entrada, dir que el que espera doncs, el sistema de normes, l'ordenament jurídic, el que espera del treballador públic és realment molt exigent. D'entrada, com sabeu, vigent l'estat, diguem-ne, l'estatut bàsic de l'empleat públic ens obliga, com a treballadors públics, a actuar d'acord amb uns principis estrictes, d'acord amb uns principis de fons, normatius, que informen el conjunt de l'administració pública. L'estatut bàsic de l'empleat públic, com sabem, recordem-ho, ens obliga, com a treballadors públics, a fer el nostre servei amb objectivitat, amb neutralitat, amb transparència, a la cerca de l'interès comú, com diria Rousseau, a treballar amb confidencialitat, amb eficàcia, amb eficiència, amb honradesa, respectant sempre la igualtat de tots, també de les minories, i els drets fonamentals. Així doncs, val a dir que el treballador públic, tot i haver estat objecte de desprestigi i desacreditació brutal els darrers anys, recau sobre ell una càrrega moral i ètica en termes d'ethos de caràcter importantíssima. No? Abans l'Agustí s'hi referia, evidentment només cal fer una mica de memòria, sobretot arran de l'any 2011, determinats mitjans
de comunicació d'aquí a Catalunya orquestren una campanya duríssima per desprestigiar la condició del treballador públic, associant la paraula funcionari a la idea de privilegi, associant aquests dos conceptes fins al punt que la paraula funcionari, que abans aplicada en sentit ampli, per les seves connotacions actuals, cau en un punt de desprestigi que ningú no se'n reconeix de funcionari. No? Sembla com si després d'haver passat unes oposicions, després d'haver treballat molt, després d'haver tingut congelacions salarials que en temps de vaques grasses ningú no ha mirat de refer, després de tot això resulta com si criminalitzar la idea de treballar pel comú en funció de cobrar de partides del pressupost públic. No? Clar, això evidentment és una injustícia que respon a una hegemonia de valors determinats que ens fan també repensar què ha estat històricament la possibilitat que una persona de les classes populars es dediqui a treballar com a empleat públic. Doncs ha representat d'entrada la vocació, que pot estar en crisi, com es deia, però una sortida professional per a les classes populars. Perquè si el sistema pensat com està d'oposicions funciona, implica que és igualtat d'oportunitats per tal que aquell que està més preparat, no només amb un sistema d'oposicions, no? però pugui accedir a gestionar per vocació les coses del comú. O sigui, el cas d'un advocat que tingui un interès potser més de lucre, de guany, legítimament, doncs opti per una altra via. És a dir, tota la càrrega de valors que l'Estatut bàsic de l'empleat públic diposita en el treballador, tot el sistema de proves per accedir-hi, tot això ha estat absolutament menystingut davant de la campanya dels darrers anys per desprestigiar-nos. No? Bé, com veieu i com sabem, es tracta d'una carrera professional difícil, cal un esforç d'oposicions, o bé, si s'accedeix per una altra forma, cal igualment guanyar-te el teu lloc de treball cada dia, una certa vocació de servei públic, motivació i adequar-te als principis que hem comentat. Tanmateix, sabem que no sempre és fàcil, que el treballador públic té tensions, dilemes en expedients, en procediments concrets i dubtes de consciència que l'afecten en un nivell molt pràctic. Per exemple, la gestió de les subvencions públiques. Tot aquell que hagi treballat en un procés d'elaboració d'ordre de subvencions públiques que implica distribuir diners de tots mitjançant procediments que han de ser, per tant, objectius per garantir la lliure concurrència, es troba sovint sota pressió, sota pressions, sota tensions que procedeixen no només de la jerarquia, potser, del seu mateix departament o de l'empresa pública on treballi, sinó directament de la pròpia ciutadania. Imagineu-vos que aquelles persones que tenen entre mans l'estudi de la resolució d'una sol·licitud d'un expedient de subvenció i que està cosida a trucades telefòniques dels que intenten obtenir aquell ajut públic. Això ja col·loca el treballador públic de vegades en una situació delicada, en una situació de dilema, perquè et poden estar insistint en que tu, potser sense voler-ho, acabis donant més informació verbalment que la que estàs autoritzat i la que èticament hauries de donar. Per tant, encara que la feina funcionari no estigui reconeguda com mereix, sovint es troba en la necessitat d'haver de ponderar ell mateix i d'haver d'interpretar com evitar que el principi d'igualtat de tots els ciutadans que, per exemple, volen una subvenció quedi en risc, quedi amenaçat. No? No obstant això, de cara a la reflexió que si voleu, poguéssim tenir pels treballs, pels grups de treball que després organitzarem, és un altre el conflicte més freqüent que jo volia subratllar, no? Que és un conflicte estructural, un conflicte freqüent que es dona entre el treballador públic i els seus caps. Els seus caps em refereixo al segment polític, és a dir, tal com apunta el dossier d'aquest curs, em refereixo als problemes derivats d'articular el vèrtex polític i l'administratiu. No? En aquest sentit, vull convidar-vos a pensar-hi, sobretot els que sigueu persones amb una experiència més dilatada a la funció pública, no? amb més veterania. És a dir, el relleu
sovint freqüent de directors i directores generals o bé de càrrecs anàlegs, quins efectes té sobre la tasca del treballador públic? És a dir, el relleu que es produeix, que sovinteja aquests canvis, quines dificultats comporta i ha comportat en la vostra trajectòria? Crec que és una bona pregunta, sobretot per a aquelles persones que, per exemple, posem per cas, algú que treballi al Departament d'Agricultura, algú que ho faci doncs, en el de Justícia i s'hi hagi trobat amb una possibilitat de fer carrera professional i mínimament tingui tota una perspectiva, tingui tota una panoràmica cronològica per poder avaluar què ha representat en els equips de treball on ell ha participat els canvis de direcció. No? Em refereixo no només a comparar caps que cadascú hagi tingut, no? Virtuts i defectes, pros i contres i punts forts i febleses, no? Sinó a reflexionar sobre la naturalesa estructural del problema, que és un problema d'alguna manera inevitable en tota administració pública realment democràtica. No? És a dir, crec que el problema m'estic referint en aquesta articulació del polític i del treballador públic. Problema estructural perquè és necessari, evidentment, que hi hagi una connexió fluida, és inevitable, és el que està establert i així ha de ser. Una diferència clara de perfils. Tenim una diferència clara de perfils entre el lloc de perfil de designació política i el lloc, per exemple, d'un tècnic superior de l'administració, d'un tècnic de gestió o bé d'un administratiu. Aquí no estem establint una jerarquia, no? Però sí que és veritat que aquells que són caps de servei o caps de secció tenen entre les seves obligacions l'haver de despatxar més freqüentment amb els directors generals. No? Doncs bé, hi ha una diferència clara de perfil. És a dir, pel que fa al perfil de designació política, com sabem, sovint es tracta de personalitats molt marcades. No? Els que fem ciència política ho sabem. Solen ser molt sovint persones amb ambició, però en el sentit, jo crec, més positiu del terme. No? Si és un bon cap. No? Ambició per autoexigir-se, per tant, per exigir als altres, i molt disciplinats i en tensió. No estem parlant de casos excepcionals d'alguna persona negligent que hi pugui... No, estem parlant dels perfils dintre la piràmide d'estratificació política entre el que és un director general, per exemple, i el que és un tècnic superior. No? A més d'aquestes característiques que fan que no tothom tingui la pell tan dura, jo, per exemple, no la tinc per ser polític, vull tampoc la crítica fàcil de desprestigiar els polítics, no? És una tasca difícil i exigent. A més, estan subjectes a una pressió molt forta d'obtenir resultats ràpids. D'obtenir resultats ràpids, sigui quina sigui l'àrea que gestionen o que dirigeixen, millor dit. No? Ja sigui doncs la matèria tan delicada de la salut pública, de sanitat, etc. Aquests dies ho veiem, les tensions que hi ha, el món de l'ensenyament, el món dels drets humans, les polítiques públiques de memòria, etc. Tenen aquesta pressió. I a més, estan molt subjectes al feedback amb la premsa, amb els mitjans. No? Diguem-ne, les conseqüències de les potencials de les declaracions d'un alt càrrec, em refereixo als de designació més política, poden, avui dia, amb les noves tecnologies, complicar-li molt la vida a ell i al seu equip, si un mal tall d'un titular complica el que vol expressar. No? Han de tenir molt present doncs, les conseqüències en l'opinió pública de les seves declaracions. Per tant, es tracta d'un lloc també complicat, amb tensions, sovint amb nerviosisme, neguitejats, etc., amb molta pressió. El perfil, en canvi, d'un lloc, per exemple, de tècnic superior, és a priori eminentment tècnic. Sovint, una persona que hagi estat, no sé, de cap de secció, de, per exemple, de subvencions en matèria d'agricultura, doncs tindrà aquesta visió potser àmplia que li permetrà captar quan, en temps de vaques grasses, la Unió Europea proporcionava ajuts més quantitatius que els que ara es puguin encara rebre. I a més té un perfil executiu.
pot ser una persona creativa i en funció de la discrecionalitat que tingui per proposar idees, tenir més iniciativa o menys. Però són dos perfils molt diferents. El primer, tenen un tempo, com sabem, pensem-hi, cadascú amb exemples, si així ho voleu, concretament, molt diferents. El primer respon a aquestes pressions, el segon, d'alguna manera, pot tendir a pensar estructuralment. Tu imagina't, tu estàs ara dirigint un equip o pertanys a un equip que té un cap de secció, un cap de servei, tendeixes inevitablement a pensar en quin estat quedarà una institució determinada, ja sigui una direcció general, ja sigui un departament, ja sigui una empresa pública, un cop hi hagi el proper relleu de cap. Tendeixes a pensar en un sentit de cara a la ciutadania de garantir la màxima estabilitat possible. En canvi, el que ens trobem és, sobretot en aquesta etapa política, relleus més ràpids que abans. I et trobes doncs, explicant matèries novament a persones que s'incorporen, perquè un altre dels problemes pràctics que tenim, que és pràctic i és de valors, és també el relleu entre ells. Perquè, clar, també solen ser persones de perfil polític, persones molt reclamades per altres tasques, un cop ells fan d'alguna manera el trasllat de tasques, se n'obliden i poden anar a un altre, lloc. M'agradaria que en el grup de treball poguéssim escollir altres exemples. No? Són dues figures que mantenen una dependència mútua, de vegades incòmoda, però que es necessiten. El tècnic i el polític. És així estructuralment. L'un té poder de decisió, però paradoxalment està de pas. No em refereixo, doncs, si voleu, podeu traslladar la qüestió dels consellers que en etapes anteriors tenien una dilatada trajectòria d'anys, ara ja sabeu que no és aquest, sabem tots, no és el moment. No? L'altre, en canvi, té menys poder, el tècnic té menys poder, però és el que es queda guardant doncs, els mobles sempre. No? Generalment és així. Tanmateix vull, òbviament, introduir algun matís, i que crec que ho podem debatre després, perquè això naturalment depèn de la matèria. La meva experiència personal em fa contrastar dos àmbits de treball dintre de la Generalitat molt diferents. Un d'ells, l'àmbit del món del treball i les relacions laborals. En aquest cas, jo he estat lletrat durant uns anys de relacions laborals, Departament de Treball, que és un departament que ha tingut canvis de noms. Allà el que observava és, d'alguna manera, una certa excepció, això que ara comentem, que és que els directors generals tenien un perfil palesament tècnic, palesament professional. Tenien una descripció política, per exemple, relacions laborals, què implica? Mediacions de conflictes col·lectius, intentar, si cal, convocar vagues per no afectar la ciutadania, estudi imposició de sancions empreses que incompleixin l'Estatut dels Treballadors i altres normes, etc. No? Esclar, havíem tingut directors generals que en el seu currículum, en la seva trajectòria, havien estat advocats laboralistes, professors de dret del treball, inspectors de treball, de vegades en una mateixa persona, no? Jutges del social, directors generals de relacions laborals i després departament de treball. No? Per tant, era un tipus de divisió del treball molt tècnica. I per tant, aquests problemes estructurals que ara comentaven el vèrtex administratiu i el polític potser eren més relatius, parlaves el mateix llenguatge. En canvi, altres àrees de l'administració, potser més noves en el seu tractament, són més sui generis. És el cas de les polítiques de drets humans, pau i memòria col·lectiva, democràtica, històrica, sabem que hi ha excepcions aquí diferents. No? En aquesta altra part del que jo he pogut viure com a testimoni, el perfil polític està molt més marcat. Refereixo a les polítiques del Memorial Democràtic, de la Direcció General de Relacions Institucionals i amb el Parlament, etc. D'entrada, perquè tot allò que es decideix en aquestes matèries tan sensibles, que tenen a veure com Catalunya tracta el seu passat, tenen una repercussió política molt directa a la premsa. Per aquesta raó, sense anar més lluny, en el dossier de textos vam afegir un article, un parell d'articles sobre polítiques públiques de memòria, referits, per exemple, a la proposició de llei que el Parlament va aprovar-ne la tramitació la setmana anterior per declarar la nul·litat, categòricament, dels Consells de Guerra del franquisme. No? El conflicte, doncs, entre el vèrtex polític i administratiu, segons l'àrea, com sabem, varia substancialment.
En aquest cas, de les polítiques públiques, que jo, com veieu, amb la sessió d'avui el que intento és plantejar dos eixos de treball. Un d'ells, que sigui que cadascú pugui posar en comú per grups el que ell s'ha trobat de pros i contres, no? De pros i contres i propostes de millora en la nostra assistència com a treballadors públics cap al dirigent, cap al director general, cap als directors polítics, plantejo això, i després també entrar una mica, si us sembla oportú, quan puguem, en si, també com a ciutadans, sobre els valors implícits en les polítiques de memòria. Evidentment, no, crec que no pot tenir més actualitat el tema, el cas de l'estàtua del Born, el cas de la proposició de llei que comentàvem la setmana anterior, el cas de les diverses peticions de Nacions Unides perquè l'Estat espanyol acompleixi els seus deures en matèria de política, crec que també ens permet obrir un debat més enllà del nostre treball. No? Bé, per tant, he de fer alguns comentaris sobre aquesta idea de polítiques públiques de memòria històrica, col·lectiva, democràtica o senzillament polítiques de memòria. No? A la meva experiència professional he vist en aquest altre àmbit, dels darrers també 7-8 anys, crec que és un cas atípic, el de les polítiques de memòria l'he vist a dos nivells. No? Primer, per aquesta connexió tan política, de ser un àmbit tan polititzat, en el sentit de generar tantes polèmiques, i després per l'especial relació que les persones que gestionen polítiques de memòria i els ciutadans que hi estan més directament interessats estableixen, la relació que s'hi dona. És a dir, què són, plantegem-ho molt bàsicament i recordem-ho, ja ho sabeu, les polítiques de memòria, al meu entendre, una branca més dels drets humans. Una branca més, és a dir, el camp dels drets humans té com a exponent destacat l'àmbit de les polítiques de memòria. Què engloba l'àmbit de les polítiques de memòria? Doncs engloba un principi de justícia, reparació, cerca de la veritat i no repetició, principis internacionals. L'aspiració del legislador, l'aspiració de, en el moment d'aprovar-se l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 2006, l'article 54, que és el que serveix de pòrtic per les polítiques públiques de memòria, intenta establir que la pau del present es nodreix de diversos elements. Evitar les guerres, evitar els conflictes, es nodreix de diversos elements. Un d'ells és retre comptes amb el nostre passat. Ja, l'Agustí, si vol, evidentment, ell pot demarcar molt clarament la diferència científica entre memòria i història. No? No és que la memòria sigui història, però sí que té a veure en uns quants eixos que tenen a veure amb la idea de, per tenir una pau sòlida i una democràcia de qualitat, cal que aquells països que han estat castigats per dictadures i guerres civils com és, i cops com és el nostre, doncs puguin intentar fer net en aquestes matèries, no? Tant com es pugui. Aquesta idea de fons, quines mesures concretes integra? Quines, doncs ara, com ara, polítiques de reparació amb els ciutadans. Em refereixo, per exemple, a la gestió de diners, que no són més que un mer consol absolutament simbòlic, perquè el rebin les persones que van patir presó per defensar idees que avui són absolutament legals. És a dir, tot l'àmbit dels expressos polítics, això des de l'etapa dels governs de Jordi Pujol en els anys, sobretot a partir de 2000, com sabem, és una política que així doncs s'implementa. Això ha generat milers d'expedients d'ajut a persones que han acreditat haver patit privació de llibertat per motius polítics i que s'ha mantingut amb aquesta continuïtat en el temps. Així com també actes d'homenatge per a aquestes persones. Actes d'homenatge, és a dir, diplomes on de forma oficial la Generalitat reconeix que si avui gaudim d'unes llibertats encara no prou àmplies, però evidentment homologables en molts punts als altres estats del nostre entorn, és gràcies al sacrifici de molta gent. No? Quines altres mesures concretes integra el món de les polítiques de memòria? Doncs el treball de recerca documental. El treball de recerca documental. Un treball que no és recerca
científica ni directament per generar historiografia, però sí que és intentar recuperar documents de consells de guerra, per exemple, documents d'expedients de responsabilitats polítiques que van condemnar injustament a persones que no havien comès cap fet del qual avergonyir-se, intentar recuperar aquests materials i donar-los a les seves famílies. Això forma part dels serveis públics de la Generalitat en quant a polítiques. No? Després, també, la senyalització d'espais on hi ha hagut una trinxera, on hi ha hagut un refugi, on hi ha hagut una, diguem-ne, qualsevol episodi històric d'enfrontament, senyalitzar-ho en plaques i fer-ne pedagogia, un altre dels elements claus de les polítiques de memòria, no? Difondre entre la ciutadania, no en un sentit acadèmic, sinó en un sentit també de popular, tots aquests fets. No? També engloba les polítiques de memòria, les relacions internacionals, entitats equivalents a les catalanes i, de forma molt notable, la cerca de dades de persones que un dia van marxar de casa i no els van veure mai més. No? Aleshores, aquí és la política que aquests dies tant se'n parla, que coneixeu perfectament, i millor que jo des del punt de vista històric segur, de desapareguts i fosses comunes. No? Desapareguts i fosses comunes, podem parlar després, per això abans projectàvem el mapa de la Generalitat. I després un altre punt també molt calent, que és expulsar de l'ordenament jurídic les sentències dels Consells de Guerra. No? És a dir, tot és un entramat d'eixos de treball i reflexió que tenen diverses implicacions. Com us deia, una d'elles fa que els responsables polítics que des del temps de Jordi Pujol, des del temps dels tripartits, d'esquerres, des del temps dels governs de Convergència i Unió en l'etapa de 2011 i els anys immediatament següents, ara Junts pel Sí, sempre les persones que els governs corresponents han situat al capdavant d'aquestes polítiques són un perfil palesament polític. Això té una càrrega moral i simbòlica que no és equivalent, com deia abans, al gestor més tècnic de relacions laborals, que també té una tasca, òbviament, implicacions en drets humans, els drets del treball, però i drets humans, pau, polítiques de memòria, té aquesta particularitat. No? Crec que és un tema que val la pena reflexionar-hi en quant a valors i en quant a actitud de la ciutadania i que té fites simbòliques pel que fa al Parlament i pel que fa a l'aprovació de lleis. Una d'elles, el 2007, tot i les dificultats que la institució ha arrossegat per causes diverses, la llei del Memorial Democràtic. 2007, més o menys en un temps en què també a nivell d'estat espanyol s'aprova la llei de memòria històrica. I la llei de fosses comunes de 2009. La llei de fosses comunes de 2009. Bé, doncs, al llarg d'aquest temps s'ha observat un fenomen, no?, per part de les persones que gestionaven aquestes polítiques, per part dels treballadors públics que les gestionaven, que és canvis freqüents en la direcció, canvis freqüents en la direcció i manteniment, com a mínim, d'una base de personal força estable. Hi ha hagut canvis, però, dit ras i curt, els que gestionen els ajuts econòmics expressos han seguit sent les mateixes persones, amb caps diferents. Ha hagut una continuïtat. Aquí, diguem-ne, el fet que es dona és que persones grans que estan darrere del seu expedient per rebre aquests diners acaben generant unes complicitats perquè ja es coneixen importants, doncs, amb l'administratiu o l'administrativa que ho gestiona. No? En canvi, els caps van variant. No? Hi ha hagut continuïtat en alguns projectes, que és el que jo vull plantejar per les taules. No? És a dir, en el problema del vèrtex polític i l'administratiu, si poguéssiu posar exemples en el vostre cas de quants projectes s'han vist interromput per aquests canvis en els vostres departaments respectius i, en canvi, quants altres, malgrat aquests canvis, que de vegades són canvis de color polític, no només de perfil del director general en qüestió, han gaudit, per sort, de continuïtat. Ara després ho repetiré. No? Jo he pogut observar, en la meva experiència personal, doncs, quatre directors generals diferents en uns 8 anys. Pel que fa a la direcció general, responsable de memòria democràtica, no?
que és, abans es deia així, després s'ha anomenat Direcció General de Relacions Institucionals amb el Parlament i, per tant, a través d'una subdirecció, però com a primera referència, quatre directors generals. Sí, són dues directores generals i dos directors generals en aquest espai, no? Quatre persones. I, en paral·lel, la institució que té una projecció més pública sobre aquestes matèries, tres directors del Memorial Democràtic. Tres directors del Memorial Democràtic. Clar, aquí el dèficit d'estabilitat, les diferents concepcions, doncs el tema s'en ressent. No? D'acord amb el moment polític i econòmic, doncs també aquestes polítiques de memòria han estat més o menys prioritàries. Ho sabem perfectament. Aquests anys tots tan durs de crisi i que es va posar el focus sobre el treballador públic, no? És que aquesta gent és que són ganduls, etc., irresponsables, ja n'hi ha prou, i durant els anys 2011-12 el col·lectiu de treballadors públics va ser objecte d'una retallada molt arbitrària de drets, no només econòmics, no? I no només de la criminalització, sinó que potser com a escarment o per mesura que disciplina, drets consolidats, creiem, com ara els de temps lliure, que sempre havia estat quelcom aconseguit, com a, diguem-ne, torna de no tenir increments salarials, tot allò també va caure, no? Tot allò va caure per la retirada de dies personals de l'Estat central i també de la Generalitat, no? De tal manera que et veies que, potser per anar al metge, quan ja no tocava, havies de fer, de vegades, equilibris, siguem clars. Bé, aquesta etapa, 2011-2012, implica retallades, com tots recordem, no és que ara el tema hagi variat gaire, hagi millorat, però sí que no és el punt més, diguem-ne, intens de la crisi. Doncs clar, en aquesta etapa aquelles polítiques de memòria també van ser d'alguna manera relegades en l'agenda política, van ser relegades, no? Tanmateix ha mantingut un fil de continuïtat, tant el Memorial Democràtic com la Direcció General, en el qual també s'observen fenòmens que jo crec que són interessants per la reflexió. No? Tots vosaltres treballeu, m'imagino, a diverses empreses públiques, ens d'administració institucional o bé departaments de la Generalitat més, diguem-ne, clàssics, i sovint en algunes àrees existeixen òrgans d'assessorament tècnic. Òrgans d'assessorament que en el cas de les polítiques sobre cerca de fosses i persones desapareguts, val a dir-ho que, malgrat que la llei, per exemple, reconeix als membres d'aquest òrgan un dret a rebre dietes, en tots aquests anys ells van ser els primers a no demanar-ne i a col·laborar de franc. No? Però assenyalo com a parèntesi aquest altre fenomen d'una rotació excessiva de les responsabilitats. Què passa de vegades? Que un òrgan d'assessors tècnics, durant la vigència del seu mandat, observa una rotació de quatre directors generals. És a dir, que la distribució de poder polític i el tècnic, dic, bé, jo sóc un assessor i veig que m'estan canviant el cap aquí molt, molt freqüentment. Dic més concretament, la llei de fosses estableix un mecanisme per ajudar a la Generalitat a decidir davant de les peticions d'obertura de fosses. El responsable polític no té per què ser historiador, ni menys especialista en història contemporània, ni més saber-ho. No? Aleshores, nosaltres tenim, per una llei de l'any 2009, que és la de fosses, la Generalitat té un comitè assessor en el qual, a més de les entitats memorialistes, a més de les entitats principals municipalistes de Catalunya, doncs és un òrgan interdisciplinari on hi ha juristes, historiadors, arqueòlegs, antropòlegs, etc. Clar, de vegades es donen aquestes paradoxes, no? L'òrgan tècnic d'una política concreta tendeix a estabilitzar-se, òbviament la llei regula doncs, igual dos mandats de 5 anys, una cosa així, i en canvi qui ha de manar aquell òrgan que t'assessora va variant. Tant, de facto s'acumula un cert poder en els òrgans, és un altre dels efectes a considerar. No? Bé, per anar acabant, doncs, recapitulant una mica. En primer lloc,
tot allò que impliqui reflexionar en termes humanístics, en termes de l'autorealització nostra com a professionals públics o quan hem estat treballant en l'àmbit privat, crec que tenim el deure de fer-ho, tenim el deure de fer-ho perquè ens dignifica també, perquè en un moment en què el col·lectiu teu resulta qüestionat, es tracta aquí de dir, bé, què he fet jo per treballar a l'administració pública, quins mèrits, quina carrera he fet, quina transparència, tot això, posar-ho sobre la taula. I a més demostrar que no som executors mers, sinó que som gent amb continguts i amb una trajectòria. No? Després, reflexionar en com nosaltres podem millorar des d'un punt de vista de valors i d'eficiència la gestió de les polítiques. No? Jo en el meu cas he observat com, us deia, doncs, hi ha uns mecanismes que la Generalitat va mantenint, que són el cens de persones desaparegudes. Aquestes eines, el mapa de fosses de la Generalitat, coses que són eines vives, de les quals, amb les seves limitacions, cal estar-ne orgullós. També el treball que es fa d'assessorament jurídic i històric a les persones que volen saber on van anar doncs, a raure els seus familiars. Tot això en aquest àmbit s'ha de posar en valor, com també s'ha de posar en valor doncs, la persona que treballa al Departament d'Ensenyament, tota la tasca tan meritòria que realitzi, si és el cas, d'atenció ciutadana. Perquè l'atenció ciutadana entenc que és una tasca de gran importància, mal pagada, poc reconeguda, doncs crec que és un altre element que se n'ha de parlar. No? Bé, he volgut fer aquestes pinzellades perquè puguem tenir un debat que insisteixo que pugui ser, si voleu, ara l'estructurem com sigui, per grups doble. No? Un d'ells, si voleu, és parlar de les polítiques de memòria, com s'entenen, la seva conveniència o no, els seus problemes, els seus trets polítics, d'una banda, i d'una altra, si voleu, intentar que cada grup de treball, o com organitzem ara, pugui identificar els trets comuns de la difícil relació entre el polític i el treballador públic, identificar els trets comuns de la difícil relació entre el treballador públic i el polític, coses més bones i més dolentes, intentar il·lustrar-ho cadascú en el seu cas, com s'ha trobat, i sobretot intentar, a tall d'exemple, situar aquells projectes que creieu que a causa de la mala articulació del vèrtex polític i l'administratiu i dels relleus s'han vist interromputs, i s'han hagut de reprendre després, o aquells projectes, de l'àmbit que sigui cadascú, jo faria, no? Treball, justícia, etc., aquells altres que tanmateix han seguit. No? Aquests dos àmbits, un àmbit més com a ciutadans i ciutadanes, un àmbit, el de les polítiques públiques de memòria, doncs, un altre més com a treballadors públics. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat, Mònica. Molt bé, Raül, moltíssimes gràcies. Ara passarem amb els grups. També hi ha un cafè pel que vulgui prendre, distribuirem a la gent. Només volia dir-vos una cosa. Si penseu en l'escola, perquè això fa dies que em barrina en el cap, penseu en l'escola, en 30 anys l'escola ha tingut 15 directors. Només 4 d'aquests 15 directors han superat els 3 anys en el lloc i només 2 han superat els 5 anys en el càrrec. La qual cosa demostra que l'Escola d'Administració Pública de Catalunya és un d'aquests casos claríssim, en el qual la direcció no, és inestable, discontínua, amb una manca de projecte total. Ho dic perquè... perquè això fa molts dies que m'està donant moltes voltes en el cap. Vale. Anem.